Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Avui vinc a parlar d'una cosa molt important, i són els traductors. Perquè els traductors són una d'aquelles coses dels llibres que no t'hi fixes fins que no ets molt gran i s'ha de començar a valorar-los. Hi ha un bitxo enorme volant i no vull obrir la finestra perquè fa molt de fred i molt de vent i espero que no em faci mal ni res, ni em piqui. Si em pica i queda gravat per la posteritat, serveis d'urgències, que sapigueu que em fa molt de por i així de gran. La cosa és que al col·le t'ensenyen autors, bla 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 bla. I poc es parla dels traductors. Aleshores, fins que no ets més gran o no comences a tenir una inquietud literària que no desenvolupa tothom, a vegades no es té en compte la feina dels traductors. I és superimportant i necessària perquè, al cap i a la fi, un llibre sense la seva traducció, que no només és traduir tipus Google Maps, paraula per paraula, sinó és una feinada immensa de submergir-te amb el context, amb la cultura, amb l'estil de l'escriptor, amb el ritme, tot plegat, és molt difícil. Vaig a obrir la finestra. O sigui, jo fins fa relativament poc tampoc em fixava en els traductors i ara ja m'hi fixo. Òbviament no sóc una gran experta en traductors i no dic aquest no sé què, aquesta no sé quantos, no sé què, no, perquè tampoc en sé tant, però sí que és cert que sí que em fixo amb qui l'ha traduït i a vegades el busco per Twitter o on sigui en plan... Jo què sé, que se li ha de donar més importància als traductors perquè molts cops no es posen ni tan sols a la portada dels llibres i és una de les coses de les quals parlaré avui. I us vinc a portar un book tag, que a mi m'encanten els book tags. Jo em vaig fer serrei perquè pensava que així semblaria més madura, però no sé què semblo. És igual. Un book tag que ha fet ni més ni menys que l'Ara de Traduint de Calella, que és el book tag dels traductors, perquè ella és traductora. I li posaré una mica de salseig, no en plan, em mullaré una mica. Parlaré de coses heavy, no és broma, però... Jo diré que no miro al final del vídeo. Doncs, dit això, la importància de la feina dels traductors, anem a fer aquest book tag. Últim llibre traduït que has llegit. És un llibre que m'he llegit per la uni per demà. De fet, no sé si ho he dit, són les 12... No, són 2:15 de la matinada. No és que sigui molt responsable fent un vídeo, perquè la setmana és que avui he hagut de fer un esforç físic com molt gran i llavors m'he quedat com adormida i he fet com una migdiada bastant heavy i ara estic com hiperactiva i demà he de conduir com 2 hores pel matí i llavors tampoc podré fer la classe virtual del llibre que m'he de llegir per demà, que tampoc m'he acabat de llegir i l'hauré de fer com si fos un podcast, tot plegat molt responsable, però la uni online és una merda, així que no passa res. L'últim llibre traduït que m'estic llegint és Les aventures del jove Werther, amb la traducció de Joan Alavedra. Aquest llibre és superintensito, ¿vale? O sigui, és intensito a nivells extrems, o el que m'està semblant a mi, sobre un amor superintens, no sé què, no sé quantos. M'està agradant? Sí. És massa intens? A vegades. Problema, la traducció, per mi, és massa antiga, jo crec. Tampoc sóc una gran experta en traduccions, però ho vaig mirar per internet i aquesta traducció és del 1929. Llavors, una mica el llenguatge a vegades costa. No la recomano com de bones a primeres si ho feu per passar l'estona, perquè com... fins que no passen com 4 o 5 pàgines o potser més i agafes com una mica el ritme, no aconsegueixes i en alguns moments es fa una miqueta feixuc pel tema aquest del vocabulari, així com una mica més antic. Però igualment m'està agradant i és molt intens i jo ara mateix estic molt intensa, és molt tardor, o sigui, parla molt sobre la natura, no sé què, la intensitat dels seus sentiments, bueno, vaig com per la meitat, o sigui que potser estic dient coses que després no passen, però m'està agradant i és un llibre així com superfamós i ja parlaré d'ell en una ressenya perquè va haver-hi com una cosa com superxunga, en plan, quan va sortir el llibre, com tot d'adolescents i joves que es van com tornar com superlocos. És com un llibre una mica creepy en aquest sentit, la història és una mica creepy del llibre. Segon, l'últim llibre traduït que he comprat, i jo aquí fent una miqueta de propaganda de la meva universitat i de la meva carrera. He comprat un llibre per la uni que són 2 comèdies de Plauta, la comèdia de l'Oia i l'Amfitrió, perquè per una assignatura que és literatura clàssica he d'escollir una obra de 5 que ens proposava el profe i res, i una mica l'he escollit a l'atzar. No sé si és la millor traducció, ni la millor adaptació, ni la millor edició... No tinc ni idea. M'agrada molt la col·lecció per fora de l'Arnat Metge. És la mateixa que tinc de l'Odissea
I l'Oriol de l'editorial Barquino, que és aquesta editorial, em va dir: no és la millor edició per començar amb l'Odissea. Ho estic veient perquè m'està costant molt entendre-ho i estic anant molt a poc. No passa res, era una de les recomanades de la bibliografia i la vaig agafar. Perdoneu, no heu parlat del llibre de Plaute. És una traducció de Marcel Oliva i no sé de què va, absolutament res. No us en puc parlar més perquè me'l vaig comprar però encara no l'he començat. Següent, un llibre que porti el nom del traductor a la coberta, ja que he dit que parlaria de salseos. Aquest llibre, que és Lliga de les Dones del Mar, d'Elisa Sí, amb traducció d'Esther Roig, i posa aquí el nom d'Esther Roig, que és la traductora. Aquest llibre no me l'he llegit, aquest llibre me l'he comprat perquè aquest llibre el vaig regalar, o sigui, aquest llibre m'agradava molt i el vaig regalar pensant que me'l llegiria. És a dir, jo a vegades faig regals de llibres perquè vull aquell llibre i llavors, com sí que la persona tardarà molt a llegir-se'l o el que sigui, me'l llegeixo jo. No sé si ho feu, però jo ho faig. No sovint, persones que us regalo llibres, no penseu que ho faig per això, però algunes sí. Llavors, jo vaig regalar aquest llibre pensant que el podria llegir. Però per coses de la vida no em segueixo veient amb aquesta persona, ni segueixo tenint contacte. Aleshores, els meus avis em van dir: Marta, et regalarem un llibre aquest estiu. I vaig dir: aquest? I el tinc, per començar. Tinc moltes ganes de començar-los, però és que tinc tantes lectures pendents, o sigui, vaig super estressada amb la uni. I crec que és l'última. Un llibre traduït que t'encanti i també escombrant cap a la meva carrera, com pot ser que no escampi cap a la meva carrera, serà perquè només penso en la meva carrera últimament, perquè estic tot el dia pendent de les teleclasses, perquè estic tot el dia estressada, perquè ploro 4 cops al dia, perquè perdo la connexió, no entenc què diu el profe, no tinc apunts, no sé què, m'he de connectar obligatòriament, i a mi em falla la connexió, no puc preguntar coses, faig una pregunta i quan respon el profe no puc estar connectat, és una merda. Una merda, no puc, només puc pensar en la uni, o sigui, no tinc vida. O bé, t'ho diu. Bueno, i un llibre que em va agradar molt traduït, és un llibre que em vaig llegir per la uni, és molt, molt intenset. És un llibre que t'has de llegir 2 cops per entendre'l bé. O sigui, 2 cops com seguits. O sigui, no un cop, espera uns anys i un altre cop. No, o sigui, l'has de llegir 2 cops seguits per entendre'l bé. I ha de ser una lectura molt pausada i molt com prenent anotacions perquè si no realment no l'acabes de gaudir ni l'acabes de pillar. Mira, acabo de trobar un punt de llibre, que mono. Quan ho fas com lentament i a consciència, és molt, molt, molt bonic. I gràcies, traductora, perquè si no fos pels traductors no podria saber lo bonic que és aquest llibre. És igual, i és Cartes d'un jove poeta de Rilke, amb traducció d'Anna Ponsoda. I, bueno, és les cartes d'un jove poeta que li escriu a Rilke, que era ja un poeta conegut en el seu moment, com els seus poemes i les seves coses, com perquè Rilke li doni la seva opinió. Aquell home, doncs, no va ser un gran poeta, la veritat, això diuen, no he llegit res d'ell, però les cartes i els consells que dona Rilke són molt bonics, són molt interessants, que és el que veia el profe, hem de donar-li les gràcies a aquest poeta mediocre perquè Rilke va fer això gràcies a ell. I em va encantar, o sigui, jo amb les meves amigues de la uni, plorant no sé què. De veritat, si el voleu llegir, si esteu en modo intensito, com estic jo últimament, que ploro per tot em sembla bonic, tot em sembla lleig, no sé on tinc els sentiments, tot m'agobia. Aquests llibres dels que he parlat, el primer i l'últim, són molt per plorar i llegir i estar com una mica intens. Així que això és tot per avui, el meu superbooktac. I abans de marxar, us deixaré aquí sota una campanya de Verkami, perquè ja us vaig dir en algun vídeo la campanya de la Pública i Judici, que són uns companys que anaven amb mi a la universitat i els han imputat i com tota una sèrie de coses, els han obert un cas per defensar l'educació pública i ara han obert un Verkami, els demanen molta pasta i us deixaré el link del Verkami tot per aquí sota per si voleu participar. Jolín, que gràcies a totes aquestes campanyes doncs tenim també un 30% de descompte a les matrícules d'aquest any perquè, no sé, sense moviment estudiantil tampoc haguéssim aconseguit les millores que estem tenint i trobo que és molt important tenir això en compte i res. Doncs ens veiem la setmana que ve. Adeu!